Molt bon dia, primera jornada festiva, que començava encara amb niguts baixos, però a poquet s'han anat desfent, i ara mateix han crescut petits cúmuls, poquet de cosa, i deixen ambient variable. A segon quines bandes ja el cel completament blau, però ja ho veiem, entre'ls que encara hi ha aquestes ennigulades. Ara després ho repassarem amb les càmeres en directe. Què repassam? És el que ha passat aquestes darreres hores. Ho fem amb aquestes fotografies que mostren en general aquesta variabilitat, aquest ambient també d'estones de cel tapat, de bastants de núvols baixos que veurem. Fixeu-vos també des de Petra una imatge d'avui on podíem veure aquesta situació variable, com de poquet a poquet s'anaven desfent aquestes ennigulades, ho veiem dint que ho també desdertà en aquest indret en general amb el cel destapat. Imatge de primeres hores des de Fartàritx a Pollença amb aquests núvols baixos enganxats cap a la serra de Tramuntana. També des de Menorca, Mahó, concretament, aquestes ennigulades, poqueta cosa, fixeu-vos aquesta situació marítima tranquil·la en el sud de les illes. És diferent cap en el nord, on aquest vent de tramuntana mestral que va bufar sobretot ahir encara deixa aquesta situació marítima més alterada. I aquesta imatge, fixeu-vos també, de cel completament destapat des de Santa Margalida mirant cap a la tramuntana, en aquest cas amb absència total d'ennigulades. Després d'un vespre amb temperatures que en general han estat fresquetes, segons quines bandes els podríem qualificar de fredes, anem a veure aquests valors mínims d'aquesta nit passada i podrem veure aquesta situació d'ambient més fred, fixeu-vos a Sant Mateu amb aquesta mínima de 6 graus també. De ballava des 10 cap a Sant Antoni, en canvi més elevades, sobretot a punts del litoral oriental d'Eivissa, aquests 12 de Vila, 12 també de la Sabina. De ballaven cap a l'interior de Mallorca, 5 graus a Campos, ambient fred d'hivern, 6 graus a Sant Joan, 7 a Binissalem, en canvi cap al sector litoral, valors més alts, 11 graus, tant a Banyalbufar com també a Portopí. A Palma, no davallaven des 10 ni des 11 en el cas de Menorca, tant a Ciutadella com a Serenal d'en Castell, aquestes mínimes relativament suaus, degut al vent de mestral que encara no acaba de fluixar en aquest indret. No veurà ara mateix quina és la situació. Començant, fixeu-vos des del Puig de Randa, amb aquest cel ara mateix en general destapat, 13 graus de temperatura amb aquest vent de sud-oest que bufa bona part de Mallorca, d'Eivissa i també de Formentera. Anem cap a una altra banda de Mallorca amb una situació marcada per aquest cel destapat. Restes d'aquests núvols baixos que teníem sobretot a primeres hores d'avui de matí, però poqueta cosa realment ha comentat a temperatura que va pujant respecte als valors d'ahir ara mateix amb aquests 18 graus cap aquí en els estudis d'IV3. Anem cap a Sant Salvador de Felanitx, fixeu-vos, càmera nova, mirant cap a Porto Colom, amb aquests núvols que encara són presents ara mateix a punts de centre-est de l'illa de Mallorca, 14 graus de temperatura a uns 500 metres d'altitud aproximadament. Deixem aquesta nova càmera, anant cap al sud de les illes, Formentera, aquí. Aquest vent de llebeig bufa amb una certa intensitat, vents que no passaran dels 30 km per hora, temperatura de 18 graus ara mateix i humitats pròximes en el 80%. Anem cap a una altra banda, cap al sector de Ciutadella, amb aquesta situació, com deien, d'ambient variable, també punts de Menorca, en general bastant de sol. Temperatura aquí més baixeta, encara hi bufa aquest vent del nord-oest, un vent de mestral, que continuarà al manco fins demà a primeres hores des de matí. Fet aquest repàs de les càmeres en directe, repassant les imatges del satèl·lit Meteosat, i podrem veure aquesta situació de restes de núvols baixos que teníem, sobretot cap a punts del nord de les illes, però a poquet se van dissipant i ara mateix, com dèiem, en queden només a punts de Mallorca, també a punts de Menorca i a l'interior d'Eivissa. No veure les imatges de Cisobari, que aquesta previsió per demà, marcada per aquestes altes pressions, demà tranquil·litat, aquesta línia frontal de moment no mos arriba i per d'aquí a 48 hores, per dissabte migdia, aquesta situació de vents que podrien augmentar, un vent, fixeu-vos, de tramuntana que bufaria moderat, sobretot cap al nord de les illes. De moment, mos quedem en la situació per avui cap vespre. En general, amb bastant de sol a Eivissa i Formentera, qualque núvol a punts de l'interior d'Eivissa, amb aquest vent de llebeig, qualque cop moderat, però no passarà d'aquí. Cap a Mallorca i Menorca, en general, el sol ha d'anar guanyant terreny. Quedaran núvols, sobretot en el centre est, com dèiem, de l'illa de Mallorca, també punts de l'interior, sobretot est de Menorca, temperatures que avui tenen tendència a pujar amb aquests valors màxims, que podrien arribar en els 20 graus de temperatura.
Per demà, començarem aquest divendres amb sol, amb tranquil·litat, fins i tot en qualque boira, a punts de l'interior de Mallorca, el dematí, però a partir del cap vespre, arribada de Nigut, sobretot, començarien cap a Eivissa, Formentera, posteriorment anirien arribant cap a la resta de les illes i ja darrere del dia el cel quedaria enterrinyinat per aquest Nigut alt, poqueta cosa. Temperatures màximes que demà fins i tot podrien pujar encara lleugerament, amb valors suaus agradables durant les hores centrals del dia, amb ambient bastant variable, amb vent bastant variable, volen dir, i situació marítima encara alterada, sobretot cap a punts des nord de Mallorca i també des nord de Menorca, molt més tranquil cap al sud de les illes. Veiem la situació marítima a la resta de la Mediterrània occidental, amb uns vents que bufaran encara de mestral, sobretot en el nord de Menorca, arribant a força 5, i la resta molt més variable, sobretot entre les illes i la península, vents fluixos. Tot això, aquesta situació marítima, insistim, alterada, en vista, com dèiem, a dissabte, tornarà a entrar aquest vent de tramuntant amb bones que cap en el nord de Mallorca i de Menorca podrien arribar en els 2 metres d'altura. Veiem, setmanes de previsió per aquests pròxims dies. Dissabte, aquest cel que començarà amb estones de sol, però poquet a poquet, esperant que els núvols vagin a més, i no descartant, dissabte cap vespre, qualque ruixat a punts de l'interior sud de Mallorca, i ja hem vist en el vespre, arriba un poquet d'aire fred, arriba humitat a les capes altes, sobretot a Menorca, nord de Mallorca, i podria haver també qualque ruixat, ja ho dèiem, hem vist a dissabte vespre, temperatures màximes que reculen. Poqueta cosa, però sí que se notarà un poquet aquest ambient més fred. Dia de Pasqua, situació variable, molt canviant, realment no s'acaba de definir aquest temps, però sí que esperem estones de sol amb ennigudades, difícilment amb precipitació, però no ho poden descartar al 100%. Temperatures que no canvien i el dilluns de Pasqua continuarà amb aquesta situació d'ambient variable, sobretot ennigudats més significatius cap a punts de Mallorca i Menorca, no descartant la possibilitat de qualque ruixat, però de manera puntual. Aquí ho deixem, tornem avui vespre, que vagi bé.